saber per a vosaltres, per a aquests barris. Com a portaveu de la meva classe m'agradaria exposar dues propostes per a millorar el nostre barri. En la zona de viveros, donde anteriormente estaba el zoo, se ha proyectado construir una pequeña biblioteca o punto de lectura, pero pasan los años y no se finaliza. Perquè considerem que les agressions i morts per violència de gènere cap a les dones és cada vegada major.